Doncs jo sóc el Toni Ponce, sóc periodista i emprenedor i intento formar part del col·lectiu LGTB amb una acció social i de voluntariat. La meva primera experiència dintre del voluntariat al col·lectiu LGTB va ser a Pride Barcelona. Va ser sobretot de voluntariat al carrer. La meva següent tasca voluntària és al Club Esportiu Panteres Grogues. Vaig ser comunicador de la coral Barcelona Rainbow Singers. Doncs aquesta va ser la llavor del voluntariat que vaig fer després i crec que bueno, va ser un bon punt d'inici perquè després doncs, vaig agafar més protagonisme i vaig agafar més tasques i fins i tot vaig acabar emprenent, que jo crec que és el més important dintre del col·lectiu. El programa de diversitats va néixer fa uns 3 anys. Al principi va estar capitanejat per emprenedor del col·lectiu LGTB, que es diu Waldo. Al febrer de 2016 ens van donar un premi del Consell Municipal de Benestar Social. És un premi de la ciutat de Barcelona, on les diferents entitats que formen part d'aquest òrgan de benestar social van decidir fer una aposta per una ràdio inclusiva des de Ràdio Trini Jove i per un programa de contingut LGTB no majoritari. Aquesta iniciativa és una iniciativa molt modesta, és una ràdio molt petita, molt combativa, amb pocs mitjans, però que pretén fer i marcar una diferència dintre del conjunt de la societat. Pensem que és una manera de fer ràdio amb protagonistes que potser no estan dintre del circuit habitual, que no sentim a les ràdios ni potser a les televisions si no veiem els diaris i que tenen moltes històries a explicar. Jo crec que és molt important donar veu a aquestes persones. Doncs per mi la ràdio significa un mitjà de comunicació que mai havia tocat de manera professional i per mi era la meva primera experiència. Tenia moltes ganes de fer una cosa com la ràdio, no darrere d'una pantalla escrivint, com sempre estava més acostumat, sinó posar veu, i vaig descobrir que m'agradava, que era una cosa que em feia sentir molt feliç i molt realitzat perquè feia contingut i feia actualitat. Jo he aportat el meu compromís i també la meva experiència professional. Soc periodista, estic llicenciat des de fa aproximadament uns 10 anys i sempre he pensat que la comunicació és una de les eines més imprescindibles per cohesionar el col·lectiu. A nivell d'emprenedoria pròpia he fet una aplicació que es diu Elite Circuit amb un soci. És un grup molt petit que vam juntar molts esforços a nivell econòmic doncs, per desenvolupar una aplicació que uneix els perfils de LinkedIn amb una premissa, i és que t'has d'identificar dintre del col·lectiu LGTB com a part del col·lectiu. És igual com tu siguis, però sí que és important que siguis professional dintre de la teva, del teu àmbit professional, però que també tinguis voluntat d'ensenyar que tu ets part d'aquest col·lectiu. Tinc pensat fer un llibre d'entrevistes on voldré tocar diferents personalitats del col·lectiu LGTB per donar veu a com es veuen dintre del col·lectiu, com afecten les seves etiquetes a la seva tasca professional o vital, i que en moltes ocasions nosaltres tenim una preconcepció de les persones, de les etiquetes, molt arrelada a la nostra forma de ser, a la nostra cultura i la nostra manera de veure el món, però que en moltes ocasions les persones que són víctimes d'aquestes etiquetes, i dic víctimes perquè en moltes ocasions és per parlar sense conèixer la persona, no es veuen representades i tampoc creuen que se'ls entenen. Jo crec que és molt important també donar veu, en aquest cas en forma de llibre, a aquestes persones que en moltes ocasions no tenen, també igual que la ràdio, una forma de parlar, una altaveu per explicar-se, doncs, que puguin explicar-se en una entrevista i que puguin donar-se a conèixer amb tots els pros i contres que té una etiqueta que els afecta. Tinc un blog on em defineixo com a Queercom, que és el nom que tindrà aquesta aventura professional, que d'alguna manera vol presentar la meva experiència i el meu punt de vista de com crec que la comunicació s'utilitza dintre del col·lectiu LGTB i com les grans empreses i aquelles petites que en formen part del col·lectiu també arriben al seu públic objectiu. Jo crec que a nivell de comunicació cada cop s'estan professionalitzant més
els voluntariats relatius a la publicitat, a la comunicació i al tema audiovisual. Jo crec que és molt important que professionals del sector estiguin dintre del col·lectiu aportant la seva experiència professional. I jo crec que moltes organitzacions ja tenen alguna persona que s'hi dedica professionalment i també hi ha mitjans de comunicació que es dediquen a fer contingut LGTBI. Jo crec que això és molt important. Si tu aportes i des d'una visió general està molt bé, però també si aportes des de la teva experiència professional estàs aportant un valor afegit que crec que és el que falta dintre del col·lectiu.